Tres poesies meves extretes de ben lluny d'Eivissa. Tornar a la llengua estimada. M'agrada passar hores escrivint en francès, ma llengua materna, on visc i treballo, estimo i dormo. Algunes vegades m'hi obligo, demorant l'hora de tornar a mon estimada, aquella llengua que m'he fet amb manlleus de veus que sempre m'acompanyien. M'hi trobo amb l'avi Quicus i el conco Gumersin, xerrem més enllà de la mort que, cruel, un dia me'ls va robar. Aquella llengua tan clara, aquella llengua d'un poble, d'una nació, la saboreixo des de petit. No és res de l'altre món, és ben bé d'aquest, entre mar i muntanya. La parlaren mos avantpassats que guien mos passos per l'art de la vida. La parlen mos amics i la parlaran llurs fills. Aquella llengua és tan clara que si fos Narcís m'hi hauria esbismat sense pensar-ho. Siguin nens, al·lots o mainatges, la canalla la fa servir i l'enriqueix. No morirà, si ho volem. Aquella llengua tan clara, segon poema, a la memòria de Gumersin Gomila. Així em parlava mon oncle quan deixava els rosselloners del quotidià per retrobar el maonès de la infantesa. Era un català literari on buscava amb rara paciència les arrels occitanes. Morí un diumenge de la primavera del 70, deixant-me com a sàvia herència la promesa frustrada d'un viatge a Varna i uns poemaris preciosos. No sabia res. Passaren els anys, em costa molt. Sense dir-ho, unes quantes vegades plorí, pensant que mai ho aconseguiria. I un dia, fa molts anys, a Barcelona, sa Barna estimada, deixi córrer aquella llengua tan clara que encara avui ja saboreixo com un peix de platja.